Hola, bona tarda, a Salher, com esteu? Bé, us explico una sèrie de coses. Avui és dilluns 20 d'abril de 2020, i primer començo a fer un petit recordatori d'una sèrie d'aspectes, de coses. Mireu, aquesta és la pàgina concretament del Classroom de l'aula d'acollida Món Perdut. I com sabeu, aquí teniu el tauler d'activitats, el treball de classe, les persones i les notes. Aquesta setmana el que us plantejaré serà, us proposaré que feu aquesta activitat, que es tracta d'escriure un diari de confinament d'activitat, que és obligatori, és a dir, heu d'escriure cada dia, a un document Word, que després me l'enviareu, un diari personal. I ara, concretament, mirarem exactament el que hem de fer. Despleguem la pestanya. Molt bé. Escriurem, com deia, un diari de confinament, que és una activitat obligatòria. Anxifa ijbaria, lèsima. Fem un diari. Durant els pròxims dies tindrem temps per fer moltes coses, però segur que un diari personal, escrit, ens ajudarà a recordar com varen passar aquests dies de confinament o com els estem passant ara. Us proposem crear un diari on podreu escriure, jo també l'estic fent, o pintar tot allò que ens passi pel cap, què hem fet durant el dia, com ens sentim, si ens sentim bé, si ens sentim atabalats, si ens sentim tristos. Us volem ajudar, per tant, a crear aquest petit recull o conjunt de records que presentarem en petits reptes diaris, és a dir, cada dia tindreu una activitat, per tal d'incloure'ls al vostre diari i per posar-los en comú més endavant. Comencem? Bé, primer de tot, el primer dia de confinament, que tindria per títol creació d'una portada. Heu de fer una portada, segons aquí us seguirà i us diran les instruccions. El segon dia, presentació personal. És una presentació personal com vam fer al primer trimestre, com ens diem, qui som, d'on som, segons el nostre coneixement, per què estem confinats a casa, etc. Què vol dir la paraula confinament? Ho podem demanar o buscar a internet, al Google, la informació fins i tot sanitària, mèdica. Podeu enganxar una foto, si la podeu fer-vos una captura amb el mòbil i l'enganxeu, tot en un document Word. El tercer dia, perdó que tregui el dit, el tercer dia heu de fer un dibuix. El cinquè dia, plantem llegums, serà veure com evoluciona una planta, si teniu al balcó, per petit que sigui, que jo també el tinc, una activitat de seguiment mitjançant fotos de com creix una planta. O si una planta ja la teniu, podeu fer-li un seguiment mitjançant les fotos de com evoluciona, com creix o com es troba. El dia 7. Què m'agrada dels meus amics? Fa dies que no els veiem, però segur que podem dir que és el que més ens agrada de cadascun d'ells. Si voleu, podeu fer una foto amb ells. Ara no, perquè esteu confinats. O quan tornem del confinament, del tancament. És a dir, heu de fer una mena de descripció de les coses que us agrada dels vostres amics i de les coses que no us agraden. És a dir, les coses positives i negatives, en definitiva. Doncs bé, continuem. La salut del medi ambient, dia 8. Segur que aquest confinament beneficia molt el medi ambient. Això també ho heu d'explicar per què. Quins creieu que són els beneficis que li estem fent? Etcètera. Heu de continuar fent aquesta activitat. Repeteixo, sempre, cada dia, heu de fer una mena de diari i escriure-ho. Ho podeu escriure en llapis o en brut, com a mena d'esborrany, i després, cap al final del dia, podeu escriure-ho en un document o compartit amb mi, però sempre l'heu de penjar, me l'heu d'enviar per aquí, pel Classroom. Una mandala, el dia 10, una activitat d'anglès, que també la podreu enviar al vostra professora d'anglès, que també el català és una llengua molt, molt moderna i també sabeu que en classe fent servir com més llengües millor. I després la 11,
L'activitat número 11 del dia 11 és molt maca, molt interessant. Què veig des de la finestra? Des de la finestra en la qual som ara mateix. Per exemple, jo podria dir-vos ara, des de la finestra jo veig un bloc d'edificis. Veig dues torres molt grans i a sota hi ha un supermercat que és tancat. Després, tinc una cortina blanca, però la tinc oberta de bat a bat perquè hi entri el sol, perquè avui és un dia una mica núvol. Està el cel ennuvolat. I després podem dir que aquí tinc una impressora, que li falten cartutxos per ser de tinta, un ordinador, uns llibres, aquí tinc unes aquarel·les que el meu fill petit hi dibuixa, doncs aquí dues taules grans, unides, dues cadires, l'ordinador, i després, per exemple, una biblioteca, etc. Llapis, colors, és a dir, heu de fer-ne una descripció a partir del lloc on es trobeu ara mateix. I així, successivament, a l'activitat del dia 12 i l'activitat 13 i final, on m'agradaria viatjar. És un text hipotètic. Si pogueu triar qualsevol lloc del món per viatjar, on voldríeu anar? Què sabem d'aquest indret, d'aquest lloc? En un full gran, o en el Classroom, o en el document compartit, dibuixeu un mapa o l'enganxeu, el seleccioneu del Google i després l'enganxeu. Dibuixeu el mapa de la ciutat on voleu anar i dibuixeu els llocs que voleu visitar. Amb una línia descontínua de color vermell, marqueu la ruta que voleu fer. Després, doblegueu-ho, això no cal perquè aquesta activitat es pot fer mitjançant paper o mitjançant un programa, l'edició de textos, és a dir, el Classroom. O fins i tot, si algú s'animés, també fora molt interessant que ho enregistréssiu amb el telèfon mòbil tal i com jo estic fent ara mateix. No cal ser un expert perquè és molt senzill. Si ho faig jo, ho podeu fer vosaltres. Doncs això, amics meus. També, finalment, us volia comunicar que tenim un blog d'aula d'acollida de l'IES Montperdut d'aquí a Terrassa i que és un blog que vam crear perquè està destinat a l'alumnat que el català encara no el domina perfectament, no com vosaltres que ja l'escriviu i el parleu bastant bé, i aquí també vaig penjant les activitats obligatòries que podeu realitzar. Mira, aquí està l'activitat aquesta. Escriurem un diari de confinament sobre l'activitat, que és una activitat obligatòria, i aquí podeu descarregar el document que també us he penjat al Classroom. Doncs bé, és això. Avui comencem les activitats, com he dit, 2 o 3 vegades obligatòries, necessàries, però que heu de fer de mica en mica, ben fetes, passant-vos-ho bé, comentant-ho amb els vostres companys. Ens podeu enviar algun vídeo, per exemple, aquest vídeo que he penjat en aquest canal que vaig crear fa temps i que ara, gràcies a aquest confinament, el podrem ampliar, el podrem fer més guai, amb activitats molt més divertides. I l'interessant és que vosaltres féssiu alguna mena de comentaris. Doncs molt bé, qualsevol cosa, ja ho sabeu, recordeu el Classroom de l'aula d'acollida. Si algú encara no tingués el codi, sembla que algun de vosaltres encara no ha publicat, no ha penjat cap activitat, doncs ara és el moment de posar-se les piles. Vinga, que vagi molt bé. Qualsevol cosa ja sabeu on trobar-me, o mitjançant el correu electrònic jtagreori@montperdut.cat o també pel Classroom o pel comentari que poguéssiu fer, si ho voleu, i m'agradaria molt, pel meu canal de YouTube. Vinga, adeu, ma'as-salama.